El que volem posar avui de manifest és la situació de precarietat i de vegades més que de precarietat que està passant als treballadors del sector de l'hostaleria, no? El sector les coses estan bastant malament. És ben cert que una gran majoria d'empresaris compleix amb la llei i respecta el conveni d'hostaleria, però hi ha una altra gran majoria de bars, hotels, restaurants que no compleixen amb el conveni d'hostaleria. Què vol dir això? Que els hi fan contractes de 4 hores i acaben treballant 10 i 12. No els hi paguen la nocturnitat, no els hi paguen els festius. Clar, d'alguna manera és una competència deslleial. També en el cas dels hotels, el que no pot ser la cinquena ciutat d'Europa en nombre de visitants, Barcelona, i que tingui condicions del tercer món. Hi ha hotels de 5 estrelles que no tenen ni una sola cambrera de pisos. Els agafen empreses externes i els hi paguen com a conveni d'empresa. Hi ha diferències de fins a 8.000 euros entre una treballadora de conveni d'hostaleria i una treballadora d'empreses externes. Clar, la diferència és grandíssima. D'alguna manera el que reclamem són unes condicions dignes, que tothom compleix amb el conveni d'hostaleria, el que han signat els empresaris i els sindicats. També reclamem que la taxa turística de Barcelona es quedi a la ciutat i reverteixi en el sector, no només en la ciutat, també en els treballadors del sector, amb cursos, amb que es professionalitzi d'alguna manera el sector i els treballadors i les treballadores. I hem cregut que és bo fer-lo amb el marc del debat sobre el turisme i hem cregut també que és bo poder situar-lo justament a l'Ajuntament de Barcelona, que crec que hi ha una majoria al consistori doncs, que efectivament vol treballar per canviar les coses. I en aquest sentit, avui tindrem l'oportunitat de parlar amb el primer tinent d'alcalde, amb el senyor Pisarello, d'entregar-li un manifest que hem elaborat expressament pel tema de l'hostaleria, però que nosaltres el volem marcar de manera clara amb tot el debat al voltant del tema del turisme que hi ha a la ciutat de Barcelona. Nosaltres creiem que Barcelona necessita un gran pacte de ciutat per sortir-se'n d'aquest tema, i això vol dir posar damunt de la taula no només les qüestions relacionades amb la massificació, amb els problemes de convivència, amb els apartaments turístics pirates, il·legals, sinó també i d'una manera molt important amb la qualitat. I avui parlar de qualitat segurament doncs, que és parlar de solventar de cop tots aquests problemes. Una de les qüestions que plantegem, que plantejarem també al govern de la Generalitat, és que la policia, com a agents de l'ordre, com a funcionaris públics, quan entren en un establiment puguin demanar, que de fet ho poden fer, necessiten en tot cas formació per poder fer-lo, els papers de les persones que estan treballant, l'alta a la seguretat social, de tal manera que aquells establiments que no tinguin les persones en regla doncs puguin ser denunciats per part de la Guàrdia Urbana davant de la inspecció de treball. Ens sembla que amb això guanyaríem. En aquests moments l'inspecció de treball no té mitjans per poder fer tota la seva feina, és una qüestió que tothom coneix. Els caps de setmana, per exemple, que en aquest sector són claus, no hi ha cap inspector de guàrdia presencial, hi ha guàrdia, però en tot cas, per si hi ha un accident, però no presencial, i per tant doncs, l'hostaleria sap perfectament, o el comerç, doncs, saben perfectament que poden fer el que vulguin perquè no tindran un inspector que vingui. Jo crec que es tracta de retornar al seu camí totes aquestes qüestions que són, crec que són les que han creat aquesta situació de malfeta del turisme a la ciutat.